bàsic, però no, evidentment és la salvació del sector. I una altra de les estrelles de Sant Jordi, a banda dels llibres, són les roses. I els majoristes ja estan preparant la diada. Preveuen que sigui bona, perquè cau en dia laborable i esperen que els companys de feina ho celebrin regalant roses als col·legues. És la rosa Freedom, la que es vendrà més per aquest Sant Jordi. Aquest matí els majoristes del Mercat de la Flor han donat el tret de sortida d'aquesta diada. Sens dubte, Sant Jordi és un dia clau pel nostre sector, és un dia on es factura, on es ven el 30% del total de les roses que es comercialitzen a Catalunya durant l'any. Avui encara és un dia tranquil, però entre dijous i dilluns de la setmana que ve, aquí a Mercabarna Flor s'espera vendre 2 milions de roses, un terç de les vendes totals a Catalunya. Els majoristes estan escalfant motors i encara tenen poques roses. Ahora mismo solamente tenemos el artículo básico para que el florista vaya viendo las variedades que vamos a traer del producto. Estem decidint-se, perquè hem d'agafar bastantes i no sabem el que agafar. Ui, almenys demanem 300. Negociar, claro, que se surti bé de preu per poder guanyar una pesseteta. El 90% de les roses que venen a Mercabarna... La rosa bàsicament arriba d'Equador, de Colòmbia i d'Holanda. Lo d'Holanda ve amb transport terrestre i això arribarà al fi de setmana. I tot lo de Colòmbia i Equador sí que està arribant entre avui i demà. I només un 5% de les roses que hi ha aquí són de Catalunya. Hem de valorar el que està fet aquí, perquè al productor d'aquí li costa molt fer aquesta rosa, pels costos que hi ha, els impostos, etc. Ell de moment es manté, però es veu obligat a vendre la rosa autòctona a un preu una mica més car que les roses d'importació. Leticia Marcos, TV3, Sant Boi del Llobregat. Els diaris The Guardian i The Washington Post han estat guardonats amb un premi Pulitzer, el màxim guardó del periodisme, per treure a la llum l'escàndol de l'espionatge per part dels Estats Units. El jurat els ha premiat en la categoria de servei públic per destapar els programes d'espionatge massiu.